Les vasculitis inclouen un grup molt ampli i molt heterogeni de malalties que es caracteritzen per la inflamació dels vasos sanguinis. A conseqüència de la inflamació, els vasos sanguinis poden trencar-se o poden ocluir-se. I això pot condicionar doncs, complicacions molt, molt greus o importants derivades d'aquest fet, ja que els vasos sanguinis, són, la seva funció primordial és distribuir la sang arreu de l'organisme. Pues les vasculitis afecten a poques persones perquè estan considerades malalties rares o minoritàries, o sigui que afecten a menys de 5 persones per cada 10.000 habitants. Alguns virus, com el virus de l'hepatitis, el virus de la immunodeficiència humana, poden produir vasculitis i quan la produeixen, aquesta vasculitis beneficia del tractament dels agents causals d'una manera molt, molt marcada. Però la major part de vasculitis sistèmiques no tenen una causa identificada. Les vasculitis, com són un grup de malalties tan heterogeni, els símptomes que produeixen també són molt variats. Llavors, són difícils de resumir perquè cada vasculitis pot tenir uns símptomes més específics. Però sí que tenen en comú una sèrie de símptomes que són inflamatoris o generals, com serien, per exemple, el malestar, la fatiga, inclús el mal de cap, que tindria que veure també en algunes vasculitis més concretes, però altres símptomes generals podrien ser doncs, els dolors musculars, perquè la vasculitis afecta els músculs, o els dolors o les sensacions rares als nervis, que afecta, quan s'afecten una mica també el sistema nerviós per manca de reg sanguini, i també la pell. Les vasculitis són malalties clinicopatològiques. Això vol dir que per fer un diagnòstic nosaltres hem de mirar coses que trobem de la clínica, dels anàlisis que fem, de possibles proves d'imatge i d'una biòpsia que sempre que puguem hauríem intentat aconseguir en tots els pacients perquè trobar la histologia, la inflamació, el teixit o un òrgan que estigui afecte és important de cara al diagnòstic. Amb totes aquestes dades podem dir quin tipus de vasculitis tenim, si és de petit, de mitjà o de gran vas, i també podem donar una mica de pronòstic o d'afectació de tot el cos i adequar el tractament. Doncs les vasculitis tenen un tractament de base que són els corticoides des de fa molts anys i progressivament s'hi van anar afegint immunosupressors i durant molt de temps aquest ha sigut el tractament que tenim per la majoria de vasculitis. El problema d'aquests medicaments és que tenen efectes adversos, sobretot a llarg termini, i a més, moltes vegades no controlen del tot la malaltia, de manera que els pacients presenten rebrots. Per aquest motiu, d'alguna manera, doncs, bueno, s'han buscat teràpies alternatives, són el que en diem teràpies biològiques, que són tractaments molt més dirigits al que és doncs, la via inflamatòria de les vasculitis. És molt important que els pacients segueixin un bon control d'altres factors de risc cardiovascular, com són la diabetes, la hipertensió o l'augment de colesterol. És important també que el pacient segueixi en la mateixa línia una dieta saludable i faci exercici de manera regular, exercici físic, dins de les seves possibilitats, d'acord amb l'edat o comorbiditats, de cara pues, a evitar l'augment de pes, de cara a mantenir la bona condició física i muscular i de cara a evitar l'osteoporosi. Els pacients amb vasculitis han de tenir també molt present que han de seguir de manera regular els controls mèdics prescrits, inclús quan la malaltia està en remissió i ja sense tractament. I han de conèixer signes d'alarma que els facin consultar en cas de sospita de que la malaltia pogués estar activa novament.